Bueno, és una plataforma que va néixer al País Basc i que bàsicament a diferents ciutats de bueno, tot Espanya, simultàniament, estem fent una protesta contra els assassinats contra les dones per violència de gènere. Bàsicament el que reivindiquem és que aquests assassinats no són aïllats, no és cadascú un assassinat que té a casa seva, sinó que és una cosa de tots i que, per tant, és cosa de tots també reivindicar-ho. I que per molt que tu no ajudis potser violència de gènere o masclisme a casa teva, no, no per això no ets víctima d'aquest sistema de feminicidis. En el fons, encara que no t'estigui passant a tu en primera persona, està afectant-te, perquè bueno, és una cosa que ens afecta a totes. Molt bé. I això s'està fent a altres llocs? Sí, simultàniament a altres ciutats d'Espanya. Ara no et sabria dir, em sembla que són 23 o 24 ciutats d'Espanya, s'està fent actes molt similars a aquest. Bueno, doncs moltes gràcies. A tu. Vols que...